L'Horta ha aconseguit un empat davant el Balaguer després de l'aturada per Carnestoltes. La primera part del partit ha transcorregut sense cap ocasió clara per part de cap dels dos equips. Al minut 43 els visitants s'han avançat en el marcador amb un gol d'Ivan. La segona part, en canvi, ha estat un monòleg ofensiu de l'Horta que no trobava la manera de fer l'empat fins que Molist, a les acaballes, ha fet l'1-1. Un punt que talla la mala ratxa que arrossegaven els barcelonins, però que no els permet reenganxar-se a la lluita per l'ascens. Hem merescut més que un simple empat. La primera part hem tingut un domini, una mica insult, sense profunditat, sense pagada, i on ens hem trobat al minut 43 amb un gol de rebot i ens condiciona. No? La mala dinàmica ens fa passar molt i el gol ens fa molt de mal. No? Crec que la segona s'ha recompost una mica l'equip, ha tingut més ganes, potser més amb el cor que amb el cap, però bueno, hem tingut... Jo no recordo un equip que hagi sigut capaç de tindre tantes ocasions de gol i fallar-les. No? Content en principi sobretot amb el treball de la segona part, però bueno, amb un punt que no ens deixa un bon sabor de boca.